Aquest és un acte important per la secció de Ciències Biològiques, de la qual jo en aquests moments sóc el president, i per tant és l'acte en el qual un membre accepta fer la seva primera lliçó sobre un tema que ha escollit i per tant aquest és un acte important per nosaltres. Presentarà a la doctora Cristina Pujades, en Jaume Bertranpetit, per fer la seva presentació. Després baixarem i veurem des de baix la presentació. Endavant, Jaume. Només 2 minuts. Per mi és un plaer presentar a la Cristina. De fet, ella ara és catedràtica del Departament de Començar a Ciències Experimentals i de la Salut, ara es diu el Departament Medical and Life Sciences, Ciències de la Vida i Mèdiques, i durant aquests anys dintre de la universitat ha estat un motor total, tant per la part científica com la part de docent, com la part de gestió. Només dir-vos que per la part de gestió, a part d'haver-se'n cuidat inicialment de coses importants del departament, ha estat vicerectora, 3 vicerectorats diferents, si no els tinc dos? Dos vicerectorats diferents, és a dir, és una dona que sap fer funcionar les institucions i això en aquests moments és una cosa important. Però el que voldria assenyalar sobretot és que en la seva trajectòria la recerca ha estat el punt essencial. Després de fer la tesi a la Universitat de Barcelona se'n va anar primer a Boston, a Harvard Medical School, em sembla que hi vas estar 4 anys, una cosa així, i llavors d'allà cap a París, a l'escola normal, en un postdoc segon llarg, i després va aconseguir una plaça permanent a la Universitat Pierre-Marie Curie, i jo me'n recordo que vaig anar una vegada a París per intentar convèncer-la que, tot i tenir una plaça permanent, tornés cap a Barcelona. De part d'anar a veure una òpera fantàstica que vàrem anar a veure, vàrem tenir molt temps per intentar animar-la perquè tornés, i així va ser. Ha fet una carrera brillant i fantàstica aquí a Barcelona, a la Universitat Pompeu Fabra. El punt essencial, i us llegiré una frase del que ella treballa, és l'especificació i la diferenciació dels progenitors cel·lulars coordinats especialment durant la morfogènesi per construir un cervell funcional. Aquesta frase m'encanta. M'encanta perquè ens explica moltes coses del que no sabem en biologia. És a dir, com un genoma expressa aquella informació que porta per construir, en aquest cas, el que en diem sempre la part de l'univers més complexa que existeix, que és un cervell. Llavors, dintre d'aquest procés ha estat pionera en aplicar moltes tècniques de tots tipus. Tècniques algunes purament genòmiques, d'altres tècniques purament de CRISPRs, moltes coses de visions del desenvolupament. Ara ja amb 4D, que és una cosa ja magnífica de poder observar això i que bàsicament ha treballat sobretot en pell cebre. Penso que és un gran honor per nosaltres aquí a l'Institut de tenir la Cristina i moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Benvolguts i benvolgudes, deixeu-me començar amb els agraïments. Primer de tot, gràcies, Jaume, per animar-me ja fa molts anys a reconsiderar la possibilitat de tornar a Barcelona i en concret a una jove universitat pública, la Universitat Pompeu Fabra. També per presentar-me com a candidata a membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Vull agrair als membres de l'Institut per convidar-me a formar part d'aquesta prestigiosa institució. És un gran honor per mi haver estat escollida entre tantes altres científiques possibles. Sincerament, gràcies. També volia agrair a la meva família i amics amb els que he compartit els moments dolços i m'han ajudat en aquells difícils durant tota la meva trajectòria professional. A veure, això funciona? Sí. I per acabar, també vull donar les gràcies a tots els meus mentors, companys de laboratori, tots i totes les que heu passat pel meu grup. Alguns esteu avui aquí, perquè clarament sense vosaltres jo no seria ara aquí. Gràcies per ensenyar-me a ser exigent amb mi mateixa, a ser millor mentora i persona i pel que m'apreneu contínuament. Ara m'agradaria compartir amb vosaltres algunes de les preguntes que ens fem i quins són, en la meva opinió, alguns dels reptes en la biologia del desenvolupament que hem d'enfrontar en el futur proper. I això serà un experiment, perquè quan donem un seminari o una conferència normalment ho fem drets i sense tenir un discurs. Llavors, jo com que he escrit un discurs amb algunes de les reflexions basades en el que estem fent, també he decidit ensenyar-vos una mica les coses que fem i us passaré algunes diapositives per intentar il·lustrar alguns dels conceptes. Des de la formulació de la teoria de la relativitat, els físics tenen una comprensió del temps raonablement bona. En canvi, els biòlegs encara estem esperant una teoria completa del temps en els sistemes vius que ens permeti descriure com les cèl·lules i els organismes poden iniciar i acabar processos precisos en moments determinats. Aquesta manca és particularment visible en la biologia del desenvolupament, en què per resoldre el gran repte de construir un organisme amb tots els òrgans i tipus cel·lulars diferents a partir d'una sola cèl·lula al zigot, s'han de coordinar mecanismes complexos de diversos ritmes i durades. De fet, el desenvolupament animal no és més que temps. Des del cicle cel·lular fins a l'activitat neuronal, la nostra vida es compon d'una multitud d'oscil·lacions microscòpiques i moleculars. El rellotge animal està format per una varietat de mecanismes de recompte que segueixen regles temporals diferents en diverses freqüències i sovint funcionen en paral·lel sense cap interacció aparent. L'objectiu del rellotge del desenvolupament no és simplement marcar el temps, sinó integrar i unificar la infinitat de senyals temporals rebuts de tot l'organisme. En general, ignorem les regles temporals que regeixen aquesta transformació. Per poder estudiar el temps en biologia, es requereix poder-lo afegir com una quarta dimensió a les tres dimensions que n'ocupen els teixits i els òrgans en l'espai. I això ha estat difícil durant molts anys. Només hem pogut començar a somiar que seríem capaces de fer-ho amb el desenvolupament relativament recent de les tècniques d'imatge en viu d'alta resolució, unit a l'augment remarcable de la capacitat de computació i la generació d'algoritmes matemàtics que ens permeten extraure el coneixement biològic a partir de la informació obtinguda de les dades d'imatge d'alt rendiment. Aquest progrés ens permet aprendre a mirar diferent. L'avenç científic sempre va íntimament lligat al desenvolupament tecnològic. M'agradaria, doncs, compartir algunes reflexions sobre qüestions que considero importants de la biologia del desenvolupament i que encara no hem resolt. Com es construeix un òrgan amb la seva complexitat en tres dimensions? Com es generen els diferents destins cel·lulars dins d'aquest òrgan? Com es passa d'una seqüència de DNA que codifica pels gens a la generació de la forma, la morfogènesi? Aquestes i altres preguntes fonamentals en la construcció dels òrgans i els organismes tenen implícit un factor, el temps. Quina és la funció del temps en tots aquests processos? Actualment, la nostra feina està enfocada a entendre quina és la importància del temps en la construcció del cervell embrionari per poder generar un òrgan funcional amb els circuits neuronals correctes. Probablement, molts dels mecanismes estaran conservats, no només en diferents teixits, sinó també en diferents espècies, ja que, com s'ha demostrat prèviament, els mecanismes fonamentals per a la construcció dels organismes es conserven al llarg de l'evolució. Per tant, allò que entenguem en el nostre model ens permetrà anar molt més enllà del cervell. Per intentar respondre a les qüestions esmentades anteriorment, utilitzem com a sistema model el cervell embrionari, concretament el romboencèfal. En els vertebrats, el cervell embrionari està format per tres vesícules que donen lloc a estructures adultes en funcions determinades. La vesícula més posterior al romboencèfal dona lloc al tronc cerebral i al cerebel, responsable del control de funcions vitals per a l'individu, com la respiració, el ritme cardíac, la circulació sanguínia o la coordinació motora. Per les seves funcions fisiològiques importants, el romboencèfal és la part del cervell més conservat al llarg de l'evolució, des de les llamprees als vertebrats més primitius fins als humans. Aquesta conservació ens permet, a partir dels resultats obtinguts en organismes model, com en el nostre cas el peix zebra, inferir els processos i mecanismes emprats en organismes més sofisticats, com ara els humans. El cas és que, com a biòloga, no tinc una visió gaire antropocèntrica de la recerca científica i també m'interessa molt la diversitat. Com hem acabat treballant amb peix zebra? Doncs perquè les seves particularitats ens permeten combinar la genètica i l'edició genòmica amb la imatge en viu d'alta resolució i, per tant, intentar adreçar el factor temps. El cervell embrionari constitueix un model atractiu per estudiar la generació de la diversitat neuronal, l'organització d'aquestes neurones en circuits funcionals i específics i la funció del temps en aquests processos, ja que experimenta canvis molt importants en un període temporal relativament curt. Aquí podeu veure un cervell embrionari, les cèl·lules en vermell que s'estan dividint constantment i es converteixen en verdes quan adquireixen el destí neuronal. El romoncèfal pateix un procés morfogenètic al llarg de l'eix anteroposterior, anomenat segmentació, que comporta la formació de 7 segments o metàmers anomenats rombòmers. Aquests són unitats d'expressió gènica i compartiments de llinatge cel·lular, és a dir, cada rombòmer expressa una combinatòria gènica específica que li confereix una identitat molecular i genera llinatges cel·lulars que no es barregen entre ells. Un cop formats els segments, a la interfàcia entre rombòmers s'especifica una població cel·lular especialitzada, les cèl·lules de la frontera. Des dels anys 90, diversos grups de recerca hem estat capaços de construir un coneixement col·lectiu i de xifrar els gens responsables de la formació del patró o patterning del romboencèfal, és a dir, com aquest cervell embrionari es regionalitza al llarg dels eixos anteroposterior i dorsoventral, seguint unes pautes temporals molt precises perquè les cèl·lules mare o progenitores identifiquin quin lloc ocupen en l'espai i, per tant, puguin saber el seu destí cel·lular i la seva funció ulterior. També hem après que la segmentació i la formació del patró estan coordinades en el temps. Un dels primers descobriments que ens van portar a reflexionar sobre la funció del temps en el desenvolupament va ser observar que les cèl·lules a la interfàcia entre rombòmers, les cèl·lules frontera, tenien funcions diferents atenent al moment en què les estudiàvem. Durant molts anys es va considerar que les cèl·lules frontera eren cèl·lules relativament estàtiques que proliferaven poc i en desconeixíem la funció. Tanmateix, ara sabem que l'escenari és més complex perquè hem descobert que aquestes cèl·lules són capaces de desplegar funcions diferents que se superposen parcialment en el temps. Els estudis en viu durant un període de temps determinat, aquells en els que enregistrem el comportament de totes les cèl·lules del cervell embrionari en termes de proliferació, diferenciació i adquisició de destí, ens van permetre descobrir que una mateixa estructura desplegava diferents funcions atenent al moment del desenvolupament en què es trobava. A mesura que hem incorporat el concepte de temps en els nostres estudis, hem après que és un factor determinant, malgrat que encara no sabem com les cèl·lules són capaces d'interpretar el pas del temps. En primer lloc, quan es generen els metàmers o rombòmers, les cèl·lules frontera actuen com a barrera mecànica perquè les cèl·lules dels rombòmers veïns que es divideixen activament es mantinguin segregades. Aquesta extensa proliferació cel·lular desafia contínuament els límits de la frontera, ja que les que hi són properes envaeixen el territori adjacent quan estan en mitosi, però una vegada la mitosi acabat, les dues cèl·lules filles tornen al rombòmer o al territori d'origen, tot evitant que els diferents llinatges cel·lulars es barregin. Per tant, les fronteres actuen de barreres cel·lulars elàstiques per prevenir la barreja de llinatges cel·lulars diferents. En el peix zebra, aquesta funció es deu a l'enriquiment d'estructures d'actomiosina a la membrana apical de les cèl·lules frontera, com passen els compartiments de drosòfila, que generen tensió en aquesta capa cel·lular i la converteixen en una mena de malla elàstica. Durant la primera fase de la neurogènesi, quan les cèl·lules dels rombòmers comencen a especificar-se en neurones, les cèl·lules frontera romanen com a cèl·lules progenitores i es comporten com un node de senyalització que instrueix la diferenciació i l'organització de les neurones dels compartiments veïns. En aquesta etapa, mentre que les fronteres secreten molècules de senyalització, totes les cèl·lules del cervell estan dividint-se i canviant de posició relativa a causa de la morfogènesi del ventricle cerebral i el desplaçament que tenen les neurones quan es diferencien. Una mica més tard, les cèl·lules de la frontera actuen com mecanosensores, ja que responen a senyals mecànics generats per la tensió exercida pels cables d'actomiosina. Aquests senyals mecànics els tradueixen en senyals bioquímics activant la via de senyalització Yap-Taz. Aquesta senyalització manté les cèl·lules frontera com un pool de progenitors proliferatius per tal d'equilibrar la proliferació i la diferenciació cel·lular. I, finalment, les cèl·lules frontera, que en aquests primers estadis havien estat reservoris de cèl·lules mare, entren en neurogènesi i donen lloc a neurones que permeten refinar els circuits neuronals que s'estan establint. Aquests diferents treballs mostren que una mateixa estructura té distintes funcions en diferents temps de desenvolupament embrionari. Una vegada que la funció ja no és necessària, es reassigna una nova funció a la mateixa estructura. Podem considerar aquestes diferents propietats funcionals de les cèl·lules frontera com una qüestió de tinkering, un concepte descrit per François Jacob en els anys 70. Segons François Jacob, evolution does not produce novelties from scratch. It works on what already exists, either transforming a system to give it new functions or combining several systems to produce a more elaborated one. És a dir, l'evolució no genera novetats funcionals a partir del no-res. En el seu cas, parlava de les noves funcions gèniques, sinó que les novetats es generen a partir d'unitats ja existents a les quals s'atorga una nova funció. Funciona sobre allò que ja existeix, ja sigui transformant un sistema per donar-li noves funcions o combinant diversos sistemes per produir-ne un de més elaborat. En la meva opinió, el mateix passa amb les fronteres del cervell embrionari. Una vegada han acabat de fer una funció, es reutilitzen i es readapten per fer-ne una altra. Una de les preguntes que encara no hem respost completament és com les cèl·lules mare perden la seva multipotencialitat i s'especifiquen en diferents destins durant el desenvolupament embrionari. El zigot dona lloc a totes les cèl·lules de l'organisme i a mesura que aquestes es van dividint i el desenvolupament avança, perden la capacitat de donar tipus cel·lulars diferents. Per tant, un altre moment en el qual el temps té una funció clau durant el desenvolupament del cervell embrionari és durant l'adquisició de la capacitat neurogènica per diferents grups de cèl·lules mare, ja que implica que no podran donar lloc a cap altre tipus cel·lular diferent. La neurogènesi s'inicia per l'expressió dels gens proneurals, que desencadenen l'especificació dels llinatges neuronals, afavorint la sortida del cicle cel·lular i activant la cascada de gens de diferenciació. Els gens proneurals s'expressen en dominis similars al llarg de l'eix anteroposterior del romboencèfal, però aquests dominis canvien al llarg del temps. A més, la seva expressió difereix al llarg de l'eix dorsoventral, de manera que generen diferents poblacions de precursors neuronals caracteritzats per l'expressió de conjunts específics de factors de transcripció. La identitat assignada depèn de la ubicació dels progenitors en el tub neural i de la interpretació de la seva posició al llarg dels eixos, el que determinarà el seu destí neuronal final. Un cop els progenitors neuronals es determinen, entren en diferenciació i migren lluny de la zona ventricular per donar lloc a les neurones diferenciades. En el romboencèfal, la neurogènesi és asincrònica. Mentre que els rombòmers participen molt aviat en la neurogènesi i es comporten com a clústers proneurals, depenent del mecanisme d'inhibició lateral de Notch, les cèl·lules frontera i les del centre dels rombòmers es mantenen com a progenitors durant més temps. Per tant, com que les cèl·lules del romboencèfal no entren sincrònicament en neurogènesi, es planteja la pregunta següent: quina és l'estratègia que utilitza el cervell embrionari per proveir diferents capacitats neurogèniques? Durant tot aquest temps de desenvolupament, el cervell embrionari creix i les cèl·lules mares diferencien. Per tant, el sistema o òrgan ha de monitoritzar la seva mida a cada moment. El creixement i la morfogènesi dels teixits són processos crucials que estan interrelacionats durant el desenvolupament i el seu control és essencial per generar teixits d'una mida i forma específiques, pel que implica una producció coordinada dels diferents destins cel·lulars. El creixement dels teixits durant el desenvolupament afecta dues activitats entrellaçades. La proliferació de grups de progenitors, que implica un augment del nombre de cèl·lules, i la diferenciació de progenitors en cèl·lules postmitòtiques. En els teixits homeostàtics, aquells que no estan en creixement, la proliferació i la diferenciació han d'estar perfectament equilibrades per mantenir un conjunt constant de cèl·lules en cicle. En canvi, en els teixits en desenvolupament, la proliferació i la diferenciació cel·lular s'han de coordinar. Si bé al principi domina la proliferació i el teixit creix, més tard més cèl·lules es diferencien, surten del cicle i la taxa de creixement gairebé s'atura. Així, per entendre com es generen els òrgans amb una mida i una composició cel·lular robustes, és crucial entendre com els progenitors multipotents transiten cap a diferents estats malgrat els mecanismes estocàstics i sorollosos subjacents en qualsevol sistema biològic. Com es coordinen el destí cel·lular, la morfogènesi i el temps en el desenvolupament del cervell embrionari? Fins ara el que sabem és que es requereix una exquisida regulació del mode de divisió de les cèl·lules mare. Hi ha tres modes de divisió cel·lular. La divisió simètrica proliferativa, en què les dues cèl·lules mare donen capaces de proliferar i que, per tant, expandeixen el teixit i fan créixer l'òrgan, la divisió asimètrica, en què les dues cèl·lules filles són diferents, una és com la mare i prolifera i manté el nínxol de cèl·lules mare i l'altra es diferencia en neurones, i la divisió simètrica neurogènica, en què els progenitors es dividiran per donar lloc a dues neurones que es diferenciaran, exhaurint així el pool de cèl·lules mare. En estadis primerencs, les cèl·lules mare que componen el cervell es divideixen de manera simètrica proliferativa. Més tard, amb la neurogènesi, comencen les divisions cel·lulars asimètriques i les divisions simètriques neurogèniques. Per tant, en assignar de manera diferent la capacitat neurogènica al llarg del cervell, es genera asincronia i conviuen els diferents modes de divisió cel·lular en una. Però això requereix que aquests diferents modes de divisió cel·lular estiguin perfectament coordinats, al mateix temps que genera el ventricle del cervell i les cèl·lules canvien de posició quan es diferencien, tot afegint complexitat a mesura que s'envolupa. Per tant, per donar lloc a un òrgan funcional d'una mida adequada i amb el nombre apropiat de neurones, tots aquests processos han d'estar meravellosament orquestrats. Hem avançat molt en la comprensió de com s'assigna la capacitat neurogènica als diferents territoris, si bé encara no es coneix del tot quins són els mecanismes moleculars que produeixen la gamma completa de subtipus neuronals del cervell. A drosòfila, la superposició de programes de regionalització temporal i espacial permet generar un nombre combinatori creixent de tipus neuronals a partir d'un nombre limitat de factors de transcripció. En vertebrats, alguns treballs han mostrat la importància del moment del naixement de les neurones per atribuir la funció neuronal. Nosaltres hem demostrat que l'ordre temporal de diferenciació prefigura la posició ulterior de les neurones en el cervell. És a dir, la posició d'aquestes neurones està relacionada amb la seva data de naixement. Tots aquests descobriments ens plantegen una sèrie de noves qüestions que ens agradaria entendre i en les quals estem treballant. Com s'adscriu la capacitat neurogènica als diferents territoris? Com s'estableix el balanç entre cèl·lules progenitores i neurones per obtenir un cervell amb els tipus cel·lulars necessaris i el nombre apropiat? Quina funció té el moment de naixement d'una neurona en el seu destí final? Quina és la contribució dels distints pools de cèl·lules mare als diferents circuits o com aquests processos que duren períodes de temps diferents es coordinen per donar un cervell amb els circuits neuronals funcionals. Una qüestió que encara queda per resoldre és com sorgeix la diversitat cel·lular a partir de grups de cèl·lules progenitores equivalents. Entendre com es prenen les decisions del destí cel·lular és crucial per comprendre la dinàmica al llarg de l'espai i del temps en la formació de teixits i òrgans i per predir els comportaments cel·lulars. Fins ara teníem una visió força determinista de com era el control del destí celular, probablement perquè les eines experimentals de les que disposàvem només ens permetien observar moments puntuals del desenvolupament i ens perdíem la dinàmica del sistema durant el temps. Ens hem inspirat molts anys en l'analogia de Waddington, un dels exemples més coneguts de la presa de decisions sobre el destí celular en un sistema dinàmic, en el que les cèl·lules es representen com boles que roden per les valls d'un paisatge de baixada. El camí cap a dos estats o destins cel·lulars diferents s'il·lustra com la ramificació de les valls en un paisatge muntanyós. Aquest model proposa que el potencial de desenvolupament d'una cèl·lula, és a dir, el camí descendent que pren, està marcat per grups de gens o interaccions bioquímiques, cosa que suggereix un control de la decisió del destí cel·lular per les xarxes de regulació gèniques. El model del paisatge proposat per Waddington és general, qualitatiu, i tot i que plasma el concepte de competència cel·lular, no proporciona la posició de la cèl·lula dins del teixit, no considera estats cel·lulars intermedis entre una decisió i la següent ni té en compte el soroll biològic del sistema. Implica que les boles, les cèl·lules, que baixen per les valls escollides, la decisió de destí, no poden tornar a la posició anterior un cop han pres aquesta decisió. Malgrat que és molt inspirador, no resol si la decisió d'escollir un camí de desenvolupament és estocàstica o ja determinada. Recentment, diversos estudis de mapatge genètic de destí celular en combinació amb models matemàtics han intentat abordar aquest problema en estructures biològiques específiques. No hi ha cap dubte de la gran heterogeneïtat celular que hi ha al sistema nerviós central, però no hi ha una única visió sobre la generació i l'adquisició d'aquesta varietat de tipus cel·lulars. Si bé algunes línies d'investigació suggereixen que s'ha de correlacionar amb la diversitat de subtipus de progenitors, altres estudis proposen que el cervell pot albergar progenitors pluripotents que adopten diferents destins de manera merament estocàstica. Un dels exemples en què s'ha investigat molt aquesta qüestió és en la formació de l'escorça cerebral dels mamífers. Un conjunt important de treballs havia suggerit l'existència d'un programa determinista per les decisions del destí de les cèl·lules progenitores, on distints pools de progenitors donarien lloc de manera ordenada a diferents destins cel·lulars. Més recentment, estudis d'anàlisi clonal combinats amb models matemàtics afavoreixen l'existència d'una certa estocasticitat en l'adquisició dels diferents destins i desafien la visió determinista. Aquestes observacions plantegen preguntes com: es poden identificar molecularment els subtipus de progenitors o són diferents estats cel·lulars? Els esdeveniments estocàstics es produeixen dins dels progenitors o en la descendència? I quina és la contribució final relativa dels processos estocàstics i deterministes? L'existència d'estocasticitat en les decisions del destí neurogènic també s'ha demostrat en altres estructures del sistema nerviós central, com la retina o el telencèfal en pessebre. Les nostres dades mostren que ni l'espai ni el temps on estan els progenitors prediuen el comportament posterior de les cèl·lules frontera i suggereixen que els estants i els destins cel·lulars es poden distribuir de manera aleatòria i, per tant, poden afavorir una visió d'un model més estocàstic. Però quins són els reptes de futur, en la meva opinió? Les noves tecnologies i la capacitat de generar grans conjunts de dades, tant transcripcionals com d'imatge, proporcionen noves perspectives per adreçar preguntes encara vigents, com ara l'ontogènia, la composició i la funció dels components cel·lulars del cervell. Tanmateix, el progrés no dependrà només de la millora de la capacitat d'adquisició i anàlisi per processar grans quantitats de dades, sinó de la seva aplicació satisfactòria per construir marcs intel·lectuals de treball. Per tant, com diria Richard Feynman, el repte és convertir la informació en coneixement. Serem capaços d'integrar tota aquesta informació per comprendre com es genera un òrgan com el cervell? Pel que fa a la qüestió dels tipus de cèl·lules versus les identitats cel·lulars i els destins cel·lulars versus els estats cel·lulars, l'opinió predominant encara és determinista. És a dir, cada tipus de neurones utilitza un conjunt específic de característiques com l'expressió gènica, la morfologia, la posició, l'activitat neuronal, per definir la seva identitat celular, que estan regulades per signatures transcripcionals específiques. Això seria coherent amb la idea que la identitat celular està definida per programes específics d'expressió gènica executats per grans xarxes de regulació gènica. Però és suficient el coneixement del transcriptoma neuronal per definir la seva identitat i predir les característiques funcionals? En la meva opinió, probablement no. Si tenim en compte el paper de les jerarquies cel·lulars i que les neurones morfològicament diferents situades en regions distintes del sistema nerviós central poden ser transcriptòmicament similars. Per exemple, les motoneurones del cervell posterior i de la medul·la espinal són força semblants pel que fa a l'expressió gènica, però la seva ontogènia és diferent. Per tant, el llinatge cel·lular i, en conseqüència, el component temporal molt probablement és indispensable per comprendre què significa la identitat cel·lular. Podem reconstruir la neurogènesi des del naixement dels tipus cel·lulars fins al circuit funcional sencer? Podem aplicar aquest coneixement als organoides cerebrals derivats de cèl·lules humanes diferenciades que han estat induïdes a la pluripotència per imitar els paisatges embrionaris? Els paisatges de desenvolupament espacial i temporal i, finalment, podem crear òrgans a demanda per substituir parts dels antics? Totes aquestes preguntes comunes a la biologia del desenvolupament, la biologia sintètica, la medicina regenerativa i l'enginyeria biomèdica constitueixen alguns dels reptes que hem d'afrontar en els pròxims anys. Això implica que hem de treballar de manera multidisciplinària si volem ser capaços de construir marcs intel·lectuals nous que ens permetin avançar en el coneixement de com es genera un òrgan. I ja per acabar, deixeu-me agrair a tots els col·laboradors que hem tingut fins ara, que com veieu han estat molts, i també vull agrair a la Universitat Pompeu Fabra perquè em va donar una oportunitat per tornar a Barcelona i crear el meu grup de recerca, i molt especialment als meus col·legues Berta Alzina i Fernando Giraldes, amb els que compartim laboratori i dels que he après moltíssim. I com no podria ser d'una altra manera, a tots els que heu passat pel meu grup i que sou clarament els protagonistes de les recerques que fem. Sincerament, gràcies i moltes gràcies a vosaltres per escoltar-me. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Ara aquí tindríem un moment de diàleg per si algú vol fer alguna pregunta. Escolta, aquests models deterministes i estocàstics, que són clàssics, el model estocàstic no seria molt més dependent del medi ambient, per exemple? O de la posició on estan les cèl·lules, de quin és el seu entorn. Però, de fet, això, aquests models que han fet, són treballs que han fet també l'escorça cerebral, que han intentat, és a dir, experimentalment en el laboratori i en models matemàtics, intentar explicar què és el que observaven. I només ho podien observar si el model matemàtic contemplava una possible estocasticitat, és a dir, que no estaven ja determinades les cèl·lules, sinó que d'alguna manera podien canviar d'opinió. Però en aquest entorn no seria molt més fràgil, per dir-ho així, la decisió? I si l'entorn canvia? No ho sé, jo crec que, bueno, jo que a més tenia una visió més determinista abans, perquè el que mirem és on s'expressa un gen en un moment determinat. I creiem que aquestes cèl·lules sempre són les mateixes, però probablement no, perquè el sistema és dinàmic. Les cèl·lules canvien de posició, deixen d'expressar aquest gen i el lloc que seguim veient sempre que expressa aquest gen en el territori no està format per les mateixes cèl·lules AT0 i AT1, AT2, etc. Llavors, això és el que nosaltres, incorporar la imatge en viu d'alta resolució, ens ha permès, com deia abans, mirar d'una manera diferent, de ser una miqueta menys determinista, perquè coses que pensàvem que eren clarament les cèl·lules en aquest lloc que estan donaran lloc a això, després veiem que no és el cas quan les seguim. Això és un component, però clar, encara ens falta poder interlocutar una mica millor amb els matemàtics i veure si ens entenem, perquè a vegades parlem llenguatges una mica diferents. Els matemàtics són essencials per a vosaltres ara. Exacte. Fantàstic. Alguna pregunta? Sisplau, Jaume. Tindrem el zoom. Moltíssimes gràcies, Cristina. Jo, seguint el fil de determinisme, estocasticitat, voldria primer recordar-vos, o dir-vos, els que no ho sabeu, que dimarts que ve, organitzat per l'Acadèmia Europea en els locals de la RACAP, Rambles, hi haurà un diàleg entre el Roderic Guigó, que em sembla que estava aquí, sí, i l'Alfonso Martínez Arias sobre un tema molt semblant a aquest, i que és un tema que a molts biòlegs ens preocupa, que és el grau de, no sé si hem de dir la paraula determinisme, o quina informació porta el genoma i fins a quin punt el podem desxifrar per entendre l'esdevenir, en aquest cas que tu ens has explicat, de desenvolupament, però arribaríem a l'evolució, arribaríem a la diversitat de la vida. El que jo voldria aquí només fer una nota, primer recordar que sempre tota la vida me n'he recordat moltíssim, que la manera que ens explicava el doctor Margalef com eren les fronteres, en el seu cas, el concepte de frontera dintre d'un ecosistema, sempre ens explicava que el traçat de la frontera seria molt recargolada o seria molt rectilínia, depenia de la diferència d'informació que hi havia entre els dos territoris, i que era una idea molt bonica, que no sé si en el vostre cas això es podria aplicar o no. És a dir, que sí, eren molt rics en informació i de la mateixa manera acabarien sent fronteres molt poc lineals i farien moltes voltes, i en canvi, quan hi havia una preeminència informativa en un costat respecte a l'altre és quan sorgien les línies més rectes. Però ara voldria fer... és només una idea perquè repassis el llibre del Margalef. Tu parlo, si vols, perquè sóc una fan del Margalef, però aquí hi ha uns quants que m'ha dit moltes fronteres i que ens han passat el rato intentant... O sigui, hem sigut molt capaços moltes vegades de destruir les fronteres. O sigui, això ho fem bastant bé. Construir-ne de noves potser no, però la destruir-les aquestes sí, ho hem fet, i clarament sí que és veritat que té a veure amb la comunicació celular. Jo el que voldria dir, i amb això seria una cosa semblant a la que ja ha dit el Pere, és fins a quin punt l'estocasticitat no és un procés, sabem que l'estocasticitat és un procés probabilístic, i per tant la pregunta ara és què fa canviar les probabilitats? Perquè si tenim, el que ens has dibuixat tu, tota la sèrie de claus que ens acaben donant una distribució normal, si canvies les posicions d'aquests claus tindràs una Poisson, per exemple. La pregunta és, el que canvia això ho podem conèixer, podem reconèixer aquest, no sé si n'hem de dir entorn, o altres forces que actuen per entendre on aniran a parar o quina serà el destí final de l'estocasticitat. És a dir, una estocasticitat probabilísticament no ens amaga un determinisme? A veure... Quines són les evidències que tenim per al determinisme? Són moltes en biologia del desenvolupament. Sempre parlem de la informació posicional. Ens encanta parlar del model de la bandera francesa, de com s'interpreten els morfògens. És meravellós, és preciós. A classe seguim explicant això. També sabem que cada vegada és més difícil de poder explicar, que sabem que això no és exactament així. És a dir, són conceptes que es van descriure a la segona part del segle XX i que, clar, les tècniques més sofisticades ens permeten veure coses diferents. Llavors, aquí, amb la informació posicional, també s'ha dit moltes vegades que Turing té un paper, és a dir, no hi ha blanc i negre. Jo el que penso és que probablement, clar que els gens tenen molt a veure, jo no estic dient aquí que no és una qüestió dels gens, penso que els gens aporten una informació, però és que és molt difícil. Crec que la biologia és molt sorollosa. Els sistemes biològics són molt sorollosos i l'estocasticitat no revela res més que una part d'aquest soroll. Llavors, clar, no dic... Per això crec que en el cas del còrtex hi ha exemples molt clars de que és determinista com progenitor. Sempre, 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 en diferents individus, el que sigui, dona tantes cèl·lules d'aquest tipus i tantes cèl·lules d'un altre, Però també s'ha vist que poden haver variacions sobre aquest tema, no? Però, esclar, no és que tot... Vaja, jo penso que la idea és que hem d'aprendre quin és, com deia, el pes relatiu de cada un dels dos. No sé si l'estocasticitat en realitat el que està és una part del determinisme, això no ho sé, no t'ho sabria dir. Benvinguda, seguirem amb les discussions que hem tingut tantes vegades, Cristina. No, jo crec que aquí hi ha un problema, és a dir, per entendre la realitat biològica necessitem models, però els models són eines per entendre la biologia, no qüestions per discutir entre ells. Doncs, històricament, sempre hi ha hagut una dicotomia entre un model contra un altre. Desenvolupament en mosaic, desenvolupament regulatiu. I a l'hora de veritat, tots són dues maneres de mirar el mateix. En aquest mateix debat, sí, biologia cel·lular o genòmica. Per mi és absurd aquesta dicotomia. Són les dues coses que són necessàries. I aquí tornem al mateix, no? Determinisme o estocasticitat. Són els dos extrems d'un procés que es mou en aquest continu i que fa temps que coneixem. Llavors, per exemple, un element, lligant una mica amb el que deia el Pere, fonamental per lligar els dos extrems és el concepte d'autonomia cel·lular. O sigui, fins a quin punt una cèl·lula és autònoma o no autònoma en la decisió que pren. I en la mesura que és capaç de rebre senyals del seu teixit i del seu ambient, el que nosaltres diem estoïcitat o no, de fet, moltes vegades és una no autonomia cel·lular que, a més a la llarga, moltes vegades es traduirà en un transcriptoma diferent. O sigui, jo el que intentaria és posar l'accent, i en aquest sentit agraeixo molt la teva intervenció perquè m'ha agradat molt aquest dia, escolta, no ens ofeguem amb un model, però tampoc convertim això en una lluita de models. A l'hora de la veritat, el model és una eina que és útil per allò que és útil, però moltes vegades caiem en l'error de fer models que són de llibre de text, que evidentment la bandera francesa no existeix en abstracte i l'estocasticitat absoluta tampoc existeix. Llavors, jo seria més aviat optimista. No estem en un dilema, estem avançant i en la mesura que avançant podem integrar aquests models. Sí, sí, estic d'acord. Jo no crec que sigui un dilema, crec que és un repte i que és un error. També com el debat que hi haurà a la RECAP la setmana que ve, no és genòmica versus gens versus cèl·lules, no? Això ja ho sabem. Però ja saps que als científics agrada molt aquesta cosa, no?, de ser sempre una cosa o l'altra, no? M'ha preocupat això que diu que ensenyeu coses que sabeu que estan passades. No, home, no, els hi expliquem com a model, com diu el Jordi, perquè són models que, en realitat, és molt interessant. O sigui, la gent que ha fet la reflexió i permet explicar molt bé com funciona el sistema. Després sabem que no funciona exactament, que no és perfecte, que no tenim la bandera francesa feta, però és un model per pensar que és interessant. No hi ha model perfecte, efectivament. Alguna altra pregunta? Cap altra pregunta? Doncs moltíssimes gràcies, Cristina. Estem molt contents de tenir-te entre nosaltres. Moltes gràcies.